Avui, vi de la Deo a Catalunya amb cuina oriental. Delícies de Tailàndia, veus? Típic de Tailàndia. El vi de la Deo a Catalunya és el més internacional i també parla idiomes. La cuina tailandesa, una de les més especiades d'Àsia, millora amb vi. No que a Tailàndia no beuen vi, es veu, però que no li importa que nosaltres ho fem. I a la seva germana tampoc. Corri, corri, que te pillo! L'alta cuina dona molt de joc per combinar amb diferents vins i harmonies. Ara que no podem viatjar tant, aprofita per visitar restaurants de cuina internacional. Això sí, amb vi, amb segell d'origen i qualitat.